sanejant un fet, i és que de sobte ens hem adonat que no és que el tema Pujol afecti el procés, no, és que el tema Pujol afecta a la democràcia, a les llibertats. Això sí que és seriós, és molt seriós, i per moltes manifestacions que hi hagin, per molt que encara que hi vagin 2,5 milions, els que siguin... Desenvolupa una mica més aquesta tesi, sisplau. Sí, perquè vull dir aquí... El cas Pujol afecta directament a la llibertat i a la democràcia. Sí, en el sentit que aquí hem viscut durant molts anys, i no ho dic només perquè a mi m'ho sembli, sinó perquè ve d'una confessió expressa, instal·lats en el que se'n diu una democràcia, una corrupció estructural. Clar, quan veiem que el pare, la mare i tots els fills que estan d'alguna manera involucrats amb aquestes fortunes tan grans, aquí hi ha un sistema que afecta la democràcia, que afecta les llibertats, que afecta a que la gent pugui comportar-se d'una manera civilitzada.